I l'àrea de la pediatria de l'Hospital Universitari de Sant Espases ha acollit avui un concert molt especial que han protagonitzat els alumnes de l'Escola Municipal de Música Andreu Torrents. La banda infantil d'aquesta escola de Santa Maria s'ha estrenat avui amb el seu primer recital i ho han fet davant dels nins ingressats al centre. Els estudiants de música s'han preparat de valent per oferir un concert que ha servit per encetar el programa de festes de Nadal de l'hospital amb tallers, exposicions, concerts i amb festes fins al dia 6 de gener. Pues estan tots nerviosos perquè és la primera vegada que toquen en concert. He fet un petit concert perquè nosaltres normalment estem acostumats a tocar allà en l'escola de música. A lo millor dos o tres peces, com a molt, no? I avui farem unes quantes més. Tocaran cançons en els melans. Perquè és com que els encanta, que sentir com els altres els apoyen.